Però jo sé que a vostès els hi ha quedat la intriga de saber què era això del pessebre i la meteorologia. Enric, què és això del pessebre i la meteorologia? Doncs és la 63a edició de l'exposició de pessebres de Castellar del Vallès, que enguany han decidit relacionar els fenòmens meteorològics amb l'afició, amb la tradició, amb l'art de fer pessebres. De fet, van venir fa uns mesos, l'any passat, van venir aquí a TV3, van estar parlant aquí amb nosaltres, amb els del temps, i van dir, però com ho podríem fer això? Ho han fet bé, perquè jo he vist el vídeo. Vostès encara no l'han vist, però jo he vist el vídeo, realment és espectacular, sí o no? Sí, sí. I s'ha de dir que és una bona notícia en època de crisi, que és que aquesta exposició, que estarà oberta fins al mes de febrer, tots els festius i tots els dissabtes i diumenges, és gratuïta, i en època de crisi val la pena poder presenciar en directe un espectacle. I vosaltres han fet un giny, vosaltres quan vau anar a gravar, que ens han posat per dintre del pessebre. No és que l'hem mirat des de fora, no. S'hi han ficat a dintre i hem vist des del punt de vista de les figures el que hi passa, sí o no? Sí, per veure tots aquests fenòmens meteorològics, alguns dels quals, per gent desconeguda en el tema meteorològic, és una novetat, és un reconeixement, i sí, sí, ho veiem. Doncs bé, anem a veure des de dintre com és aquesta meteorologia en els pessebres. Thank you.
I els havíem pronosticat o no els havíem pronosticat, aquests fenòmens meteorològics? Jo crec que sí, perquè has vist que l'Àngel de l'Anunciació estava aixopluc. Sí. Per tant, devia saber. Devia mirar, segur que va mirar TV3 i va saber que plouria i s'ha posat allà sota. T'has posat tendre, eh? Ah, sí, és que tanta meteorologia. Anem a repassar. Repassem una altra vegada aquests fenòmens, sí, perquè... i ens expliques com els han fet. Perquè tothom... A mi, jo sempre, la meva il·lusió màxima és que hi hagi aigua en el riu. Imagina't si he de posar tot això. Sí o no? No, n'hi havia un que jo desconeixia, que és aquest que es veia al sol i que apareixia després una columna... Ara els mirem. Mirem els diversos fenòmens i que l'Enric ens expliqui com ha passat tot això. Aviam, mira'l aquí, aquesta mena de columna. Jo el desconeixia. Això se'n diu un sun pillar, una columna de sol, i passa quan hi ha petits cristallets de gel en l'aire que reflexen la llum del sol i es veu així com en aquesta línia vertical a sobre del sol. Aquí a Catalunya no és freqüent, això. És poc freqüent. És més freqüent en llocs on hi hagi molt de fred, on les temperatures siguin força baixes. I aquesta boira, com la fan, aquesta boira? Això és com Osona, o com el Bages. Sí, sí, però com la fan? No, la fan amb una màquina de fer boira, que això existeix en les discoteques, les sales de festa, però evidentment l'has d'adaptar, perquè aquí l'espai... És petitet. És molt petit, sí. Aquest és el mèrit. Mira com... Això és neu, aquí, eh? Neu. Com nevava, això sí. Una altra màquina específica per fer neu. Però què tiren? Què és? No, és aigua que es congela i sí, i baixen, són les gotes d'aigua. El pedrafort, que no em diran que no s'ho han treballat, aquesta gent, amb el pedrafort que així... I això és una tempesta de sorra, que hi ha molta gent que es pensa que la tempesta de sorra és només aire i no. Va associada a una tempesta que en allà està fent ploure molt fort, però al davant hi ha una entrada d'aire molt fort que aixeca, literalment, com una mena d'onada de xoc, i aixeca aquesta mala visibilitat amb la sorra. I això... El cap de fibló és curiosíssim. Un cap de fibló, això, en moviment. Fixa't, Que és de cotó, em vas dir que era això. Sí, una mena de cotó. I aquest és l'Àngel de l'Anunciació, que s'ha posat a cobert perquè va veure el temps de TV3, que està fent una tempesta amb llamps, això deuen ser flaixos de llum, no? Sí, i molt de mèrit també el joc de llums que ens donen aquesta textura. Això és l'art de Sant Martí. L'art de Sant Martí, com l'han fet? L'han pintat? No, amb un projector. És un projector de diapositives i llavors... Per tant, és de llum. És un art de Sant Martí de llum. Apareix i desapareix. Està treballat, això, Molt, molt. I, per tant, es pot visitar? Torna-ho a recordar, quan es pot visitar? Sí, aquesta fira, la 63a edició, és a Castellà del Vallès. Es pot visitar tots els festius, dissabtes i diumenges, i recordem-ho, és gratuïta. Molt bé. I la Cori. Tenim a la Cori també amb nosaltres.